crec que és parlant. De tota manera, vostè dins del seu govern, dins del seu executiu, té Vicent Marçà, del Bloc Nacionalista, que és el conseller d'Educació, que no veu amb mals ulls aquestes relacions, diguem-ne, de països catalans i aquest projecte. Això li genera tensions internes dins del govern? Cada membre del govern pot tindre les opinions que li semblen. Escolta, i és que sembla com si de vegades estiguem en una autocensura permanent. Jo crec que en el projecte polític nascut en el Pacte del Botànic i que compromet a un govern de coalició com el que tenim nosaltres així, no hi ha una posició ben clara respecte a aquesta qüestió. Nosaltres estem en el desplegament del nostre Estatut d'Autonomia i no estem en el projecte de Països Catalans, que així en la Comunitat Valenciana no el defensa ningú com a projecte polític. Altra cosa és les relacions culturals, les relacions institucionals, etc. Per cert, quan entraran a l'Institut Ramon Llull? Quan reobriran aquesta relació institucional que va quedar amputada, no? Bueno, no van entrar mai. No van entrar mai, però vull dir que està amputat perquè no continua, no? I l'Institut Ramon Llull sí que és un concepte cultural per la figura que ell representa d'agermanament, no? Cultural important. Sí, home, nosaltres el que anem a començar és a través de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua a treballar conjuntament i estem amb tranquil·litat veient de quina manera es pot col·laborar. El que nosaltres no anem és a posar-lo fàcil a aquells que volen dinamitar este govern en els vells fantasmes del passat. No anem a posar-lo fàcils, nosaltres anem a treballar amb serietat i amb rigor i, des de luego, fent allò que pensem que hem de fer per potenciar la cultura del nostre país. Per això diu que no els hi posarà fàcil per ressuscitar els fantasmes del passat. Es refereixen a aquells que esperen un mínim gest cultural, de complicitat amb Catalunya per dir-li a Ximo Puig s'està venent el pancatalanisme. Això és el que la traductora Terribas, no, la traductora dels minoristes, tradueix del que està dient Ximo Puig. Això és el que fa que Ximo Puig digués l'altre dia, escolta, informatius conjunts entre la Corporació Catalana i els mitjans valencians públics, quan sigui Canal 9 operatiu, que ara en parlarem, doncs de moment no, no? No, però quan tinguem la ràdio i televisió pública valenciana, clar que té que hi haver col·laboració, clar que té que hi haver cooperació, per tal de millorar els productes que anem a oferir als ciutadans. Jo em sembla absolutament raonable que hi hagi un espai de col·laboració, i el hi haurà, ben segur. El 9 d'octubre és el dia de la Diada Nacional País Valencià. Començaran aquestes emissions de Canal 9? No ho sé en aquest moment. I els mitjans de comunicació públics, un cop comencin les emissions de la nova televisió pública valenciana, es podrà veure a Catalunya i a l'inrevés, es podrà veure a TV3 i sentir Catalunya Ràdio aquí? Per supost. És a dir, que això anirà paral·lelament en aquest procés, no? Sí, sí, en el moment que hi hagi una ràdio i televisió pública valenciana, nosaltres, que ja hem tingut contactes amb la corporació i també amb el govern de les Illes, és que crec que és molt important per tal, fins i tot, d'augmentar el pes d'uns mitjans de comunicació públics en la nostra llengua. Ximo Puig, ara sentíem les campanes d'aquí de la Catedral de València, perquè avui som en aquest Palau de la Generalitat Valenciana, i pensava en el munt de feina que té, no únicament en aquestes relacions i aquestes coses que ens amoïnen vistes des de Catalunya i mirant el País Valencià, però també internes. Estem davant d'un govern complicat, perquè han quedat 42 diputats que donen suport en aquest govern del PSPB. Per cert, Partit Socialista del País Valencià. Vostè l'he sentit parlar de Comunitat Valenciana. Quan diu País Valencià, incomoda algun lloc, això? Bueno, el nom oficial del nostre país, el País dels Valencians, se diu Comunitat Valenciana. Comunitat Valenciana. Però no passa res, vull dir, a mi... Vostè de tant en tant diu País Valencià i no li genera cap problema? No, clar que no. És que vull dir, l'ambició de l'autogovern dels valencians es diu País Valencià. La història es diu Antic Regne de València. I jo crec que els noms no poden generar, al final, problemes per al fet. Això passa també ara en el debat de Catalunya, moltes vegades. Sí. Escolti, el panó el panó de la conquesta d'aquí, de l'Ajuntament de València, que en Joan Ribó ha recuperat, que estava amagat. Jo vaig visitar el museu de la ciutat de València i estava en un raconet del museu ara fa uns anys. L'ha recuperat Joan Ribó i també ha sigut significatiu el debat que hi ha hagut aquí, no? Dir que qualsevol cosa simbòlica genera un catacrac. Sí, és veritat que els símbols sempre afecten a moltes sensibilitats.
I mire, jo crec que hi ha que ser ben clars. Nosaltres volem ser valencians, clarament. Però voler ser valencians no significa ser anticatalans. És que aquesta és la qüestió. Aquesta és la qüestió. Deia que aquest govern té 42 diputats